L'Ajuntament d'Olot ha inspeccionat 369 edificis del nucli antic d'Olot. La majoria, més d'un 81%, estan en bones condicions. Només 13 edificis, un 3,5%, requereixen d'una actuació a curt termini. L'equip de govern espera arribar a finals d'any amb una gran part de les deficiències resoltes i prendrà les mesures necessàries per fer front als immobles pendents de solució. També m'agradaria que entenguessin que aquesta és una actuació de gran abast, administrativament molt complexa i lenta. Benvinguts a les notícies. Els grups de l'oposició celebren les mesures, però encara demanen més incidència en el barri vell. Hem demanat més d'alguna vegada un gran pla estratègic del barri antic que pugui abordar tots aquests temes que ens preocupen a tots. Un projecte de gran abast, doncs, dotem-lo de gent. Que ho fareu? Estupendo. Veurem els pressupostos el mes que ve. No sé si es poden fer inspeccions més d'estructures dels edificis. L'equip de govern d'Olot, format per Convergència i el PSC, va rebutjar d'altra banda en el ple d'ahir la moció de la CUP que pretenia donar suport a l'Ajuntament de Sant Jaume i mostrar l'oposició al pla especial de la planta de triatge a Can Coma de Baix, tot i que darrerament s'ha anunciat un principi d'acord per ubicar la planta dins el polígon. El ple va aprovar per unanimitat, d'altra banda, la moció d'Esquerra per aconseguir un salari mínim de 1.000 euros per a tots els treballadors de l'Ajuntament i les empreses que contracta. Les entitats empresarials de la Garrotxa s'han reunit aquest matí amb el conseller Josep Rull a la seu del Departament de Territori i Sostenibilitat. Li han demanat que la variant, el seu pas per la Vall d'en Bas i les preses, tingui dos carrils per banda en tot el seu traçat. Tot i així, i segons ha explicat Euram Garrotxa, el conseller aposta pel consens territorial que marca l'acord entre els alcaldes. I l'Olot visitarà el camp de la Pobla de Mafumet diumenge a les 12 del migdia amb la intenció de mantenir la ratxa positiva de 5 partits guanyats i només una derrota. Ramon Maria Calderé està satisfet amb la dinàmica de l'equip, però encara espera que pugui oferir una versió més dominant. Per aquest partit recupera Adembo i Quintanas, a més de Micaló. Uri Santos haurà d'esperar una setmana més. A través d'un assabentat, l'equip de govern de l'Ajuntament d'Olot va donar compte ahir durant el ple municipal de les actuacions realitzades en els últims mesos en el nucli antic. El govern municipal ha inspeccionat gairebé 370 edificis i ha requerit als propietaris de 223 finques que emprenguin les accions pertinents. A dia d'avui, 62 finques ja estan reparades o en previsió de fer-ho. El regidor de Serveis Generals ha explicat també les mesures que emprendran properament per millorar el barri vell. Els grups de l'oposició celebren aquestes mesures, però volen encara un pla més intensiu. L'Ajuntament d'Olot ha inspeccionat 369 edificis del nucli antic de la ciutat. La majoria, més d'un 81%, estan en bones condicions. 32 edificis, gairebé un 9%, tenen deficiències de poca importància però necessiten actuacions més decidides de manteniment. Un altre 9% necessita actuacions a curt termini. Finalment, 13 edificis, un 3,5% dels inspeccionats, necessiten una especial atenció, ja que presenten deficiències amb risc de generar afectacions a la via pública. Els sectors amb pitjors condicions de manteniment estan emmarcats entre els carrers dels Sastres, carrer Major, Sant Antoni i Verge del Portal, així com el Baix d'Altura i el carrer Proa. L'equip de govern ha requerit als 434 propietaris de 223 finques que emprenguin les accions pertinents. A dia d'avui, 62 ja estan reparades o en previsió de fer-ho. Entre l'octubre i el novembre, l'Ajuntament comprovarà si s'ha posat remei a les deficiències més lleus. Si no, procedirà a sancionar els propietaris amb una multa de 300 euros que es duplicarà en cas que no es pagui en el termini fixat. L'equip de govern espera arribar a finals d'any amb una gran part de les deficiències resoltes i prendrà les mesures necessàries per fer front als immobles pendents de solució. També m'agradaria que entenguessin que aquesta és una actuació de gran abast, administrativament molt complexa i lenta, i que requereix de molts recursos humans, tant administratius com d'inspecció, i que tampoc tots els propietaris poden anar al mateix ritme. Vull remarcar que estem absolutament oberts a negociar amb tots els propietaris que puguin tenir alguna dificultat per afrontar les reparacions del tipus que sigui, ja sigui econòmica o de qualsevol altre tipus, i segur que trobarem una solució satisfactòria per les parts.
Els grups de l'oposició celebren les mesures efectuades al nucli antic, tot i que encara demanen més incidència en el barri vell. Potser caldria una visió més global. Nosaltres hem demanat més d'alguna vegada un gran pla estratègic del barri antic que pugui abordar tots aquests temes que ens preocupen a tots. Si realment és un projecte de gran abast, doncs dotem-lo de gent. Que ho fareu? Estupendo. Veurem els pressupostos del mes que ve, quanta dotació posarem en recursos humans, perquè d'aquí un any o abans de l'estiu de l'any 2017 tinguem tot arreglat i ho tinguem tot fet. Estem a l'espera d'una ajuda molt important que vàrem demanar precisament per rehabilitar, per fer Firal i per fer tot el nucli antic. El projecte és un EDUCI, són fons FEDER, estem molt esperançats que això ens donaran un cop de mà i que, per tant, doncs, no esperin ara directament, si no el pressupost ja en què diu. Vull dir que hi ha altres fonts de finançament que esperem que acabin sortint. Sortiran, no sortiran, no ho sé, tenim diverses canyes tirades i esperem que vagin picant els peixos. I estem parlant d'una inspecció i d'uns resultats que és sobre les façanes. Jo els hi voldria preguntar, perquè poder legalment tampoc es pot fer. Vull dir, segurament, no sé si es poden fer inspeccions més d'estructures dels edificis, perquè moltes vegades els defectes importants no són de façana. Ja sé que no és una inspecció estructural dels edificis, però sí que ens dona una idea molt més clara de la realitat de tot aquest barri, d'aquests 369 finques revisades, i que n'hi ha una part important, cap al voltant d'un 85%, que, a part la qüestió estètica, diguem-ne, podem tenir una certa tranquil·litat que no posa en perill la via pública. Jo crec que això és important. L'equip de govern ha explicat les mesures que emprendrà properament per millorar el barri vell, com un pla específic de neteja o la compra d'immobles afectats pel POUM, com l'expropiació de la finca situada al carrer Valls Vells, que ha de millorar l'entorn de l'església d'Altura i que ahir va ser aprovada de forma definitiva. L'equip de govern és conscient que s'ha de seguir treballant i demana la implicació de tots els actors per aportar solucions que l'Ajuntament portarà a terme sempre que tingui els recursos humans, pressupostaris i tècnics necessaris. També ahir l'equip de govern d'Olot, format per Convergència i el PSC, va rebutjar la moció de la CUP que pretenia donar suport a l'Ajuntament de Sant Jaume i mostrar l'oposició al pla especial de la planta de triatge Can Coma de Baix. El ple, en canvi, va aprovar per unanimitat la moció d'Esquerra per aconseguir un salari mínim de 1.000 euros per a tots els treballadors de l'Ajuntament i també els de les empreses que contracta. El Consell Comarcal i l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca van anunciar dimecres un principi d'acord avançat pel qual la planta de triatge comarcal es reubicaria al sector sud del polígon de Poliger. Tot i així, la CUP va voler mantenir la moció contra el pla especial a la planta a Can Coma de Baix, que havia entrat al ple de l'Ajuntament d'Olot. Considerava que era una bona manera perquè el consistori olotí mostrés el seu suport a l'Ajuntament de Sant Jaume. En relació a la voluntat d'oposar-se a l'execució del Pla Especial Urbanístic per a la instal·lació del Centre de Residus de la Garrotxa i adherir-nos als termes de la moció aprovada en el ple del març del 2016. Nosaltres hem cregut que la moció era totalment viable i que no resta, i que al contrari, que suma en la voluntat aquesta de que es puguin parlar les coses. La moció va reunir els vots favorables de la resta de grups de l'oposició, amb alguns dubtes, i el rebuig de l'equip de govern, que es va mostrar molt dur amb la CUP. El regidor Josep Guix va insistir en la urgència de la construcció de la planta de triatge i en els costos que suposa per a la Garrotxa no tenir-la ja feta. Vostès ens porten avui a aprovació a l'Ajuntament d'Olot una moció perquè votem en contra d'un pla especial que varen votar a favor tant Convergència i Unió com nosaltres mateixos com a PSC en el Consell Comarcal. I ara que ens demanen que votem en contra quan hem votat a favor i com estem d'acord amb el pla especial. Estic perplex perquè hem vist a vegades salts mortals en política, però això és un salt buit. Saben vostès que paguem un impost a la Generalitat, una taxa que ens cobren per entrar les deixalles que no reciclem en l'abocador comarcal, i això el que ens costa pels ciutadans. Vostè diu que és urgent que es faci la planta de triatge, que ja fa una colla d'anys que és urgent i així. I per què mai s'han atrevit a canviar de model? Mai s'han plantejat fer un model diferent al de les macroinfraestructures. El porta a porta és un model totalment viable que ningú s'ha atrevit a posar en joc. De baix a Celrà, que és un municipi que vostès governen, i veuran que
i veurà que l'Ajuntament de Girona està molt content amb el seu porta-porta de Celrà, perquè la majoria de xalles de Celrà les deixen els ciutadans de Celrà en els primers contenidors que troben en el terme municipal de Girona. La moció la trobem una mica extemporània. El ple va rebutjar la moció de la CUP. En canvi, va aprovar per unanimitat la moció presentada per Esquerra, que demanava el salari mínim interprofessional de 1.000 euros que fixa la Unió Europea per als treballadors de l'Ajuntament i els de les empreses que contracta. Que el primer redactat demanava que l'Ajuntament, tant com a un requisit o com a un mèrit o una puntuació sobre els contractes i licitacions, pogués posar una clàusula en aquest sentit. I és veritat que la normativa actual, tant la, diguéssim, estatal com l'europea, que depèn d'això, no és clar en aquest sentit. A nosaltres ens agradava més la primera versió de la moció, quan deia 1.000 euros nets, perquè si, com, no, si fas càlculs ja no seria anem a 1.000, sinó seria anem a 900. Perquè si treus el tant per cent de la Seguretat Social i el de l'IRPF, doncs ens anem a 900. I per tant, a l'any són 1.200 euros menys. També la primera part de la moció, no, la primera que ens vau presentar, deia que es podia fer implementar els acords en 6 mesos i ara ens han anat a 24 mesos. Bueno, també ens agradava més els 6 mesos. I després també la part d'assegurar les contractacions ara és estudiar. Un adoptar mesures, ara és promoure i treballar. I un realitzar un pla de treball amb les empreses, ara és enviar la moció als promotors i als grups del Parlament. Aquest equip de govern, i em sembla que ho hem demostrat, ens agrada aprovar mocions, no per fer brindis al sol, que pot estar molt bé, i pot haver grups doncs, que facin mocions per doncs, el titular, doncs nosaltres si aprovem una moció la volem aplicar. I el tema dels treballadors municipals, al final estem parlant de casos molt puntuals que quedaran resolts i que, per tant, com dic, la gran feina de tot jo crec que és intentar entre sobretot el sector privat, intentar que mica en mica, si les coses van millor, aquests convenis congelats puguin anar pujant. El ple de l'Ajuntament d'Olot també va aprovar per unanimitat la moció presentada per Olot en Comú en suport als acords de pau a Colòmbia. Les entitats empresarials i algunes de caràcter social de la Garrotxa s'han reunit aquest matí amb el conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, a la seu del Departament a Barcelona per demanar la urgència de la variant al seu pas per Olot, la Vall d'en Bas i les Preses i demanar-ne el desdoblament en tot el seu traçat. A la sortida de la reunió, els empresaris han explicat a la xarxa de comunicació local que el conseller considera l'obra prioritària i buscarà finançament per dur-la a terme, però sense concretar si inclourà una partida en els pressupostos del 2017 i sense cap altra concreció. El president del Cercle Uram Garrotxa, Òscar Rodríguez, ha explicat a Olot Televisió que el conseller aposta pel consens territorial que ha marcat l'acord dels alcaldes dels municipis més implicats, Olot, la Vall d'en Bas i les Preses. Aquest acord, si ho recorden, advoca per una variant d'un sol carril per banda al seu pas per la Vall d'en Bas, i no de 2+2, com demanen els empresaris. Les entitats empresarials i socials reunides avui creuen que la variant en el seu tram per Olot s'ha de fer amb urgència. Si no, no descarten que hi hagi mobilitzacions de veïns a les quals consideren que l'alcalde d'Olot hi hauria de formar-hi part i donar-hi suport. El que hem de reclamar amb en Rull, el conseller, és que del conjunt que vol fer des de la connexió de Bracons fins a la 26, com a mi desencalli el projecte que ja tenim de la variant d'Olot, que és un projecte de 3,5 km, i que si realment la gent veu les màquines, possiblement podrem amortiguar doncs, el cop que els veïns ja diuen que ja n'hi ha prou, i si no haurem de mobilitzar-nos, haurem de tallar l'Avinguda Sant Jordi perquè des d'aquí ens facin cas. Bueno, ells consideren que és una necessitat imperiosa que s'ha de fer. Ara està amb el dubte que el territori també accepti el desdoblat o no el desdoblat. Nosaltres creiem que el desdoblat és imprescindible perquè s'han donat altres circumstàncies com l'eix transversal que després s'ha de fer. I ens sabria greu que no es fes ara i que s'hagués de fer en el futur, perquè ara ja estem quasi a la ratlla del desdoblament, perquè estem sobre 12.000 vehicles d'IMD dia, per tant, això fa que quasi és imprescindible fer-ho. El pressupost actual del departament és complicat poder-ho incloure en els pressupostos, per tant, la via de finançament serà una via de finançament extrapressupostària, que s'ha de cercar a través de finançament d'empreses concessionàries, que per tant voldran veure si hi ha un retorn o no a la inversió realitzada.
Ara fem una pausa. Després els explicarem els treballs de reforma que l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts està fent a la Casa Consistorial. Els informarem de l'última detenció dels Mossos d'Esquadra per una sèrie d'intents d'estafa a la Garrotxa. I els donarem l'última hora de la Unió Esportiva Olot abans del partit contra la Pobla de Mafumet. Tornem en breus minuts. Fins ara. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de 67 anys acusat d'intentar estafar gent gran a la Garrotxa. La policia catalana el va detenir dissabte a Olot i l'acusa d'un delicte d'estafa i un altre de falsificació de document públic. La detenció es va produir dissabte passat a Olot. Un home de 67 anys, de nacionalitat francesa i veí de Perpinyà, va ser detingut com a presumpte autor d'un delicte d'estafa i un altre de falsificació de document públic. Els fets van començar a mitjans del mes de setembre a Olot, on diverses persones d'edat avançada alertaven que un home es feia passar per un conegut seu i llavors els intentava vendre jaquetes de roba de baixa qualitat per uns 400 euros. Dissabte els agents van tenir coneixement que l'home estaria per la zona del Mallol i hauria intentat enganyar un home octogenari. Els Mossos van localitzar l'home i aquest es va identificar amb un document moldau, que posteriorment es va comprovar que era fals. En comprovar la veritable identitat, els Mossos van veure que tenia diversos antecedents per estafes a l'estat francès. A més, els policies van trobar al maleter del vehicle 6 jaquetes de baixa qualitat que utilitzava per enganyar les víctimes. Per tot això, els Mossos van detenir l'home com a presumpte autor d'un delicte d'estafa i un altre de falsificació de document públic. El detingut, que té antecedents, va passar el dia 25 de setembre a disposició del jutjat d'instrucció en funcions de Guàrdia d'Olot, el qual va decretar la seva llibertat amb càrrecs. I ahir a la tarda va produir-se un accident al carrer Pou del Glaç d'Olot. L'incident va ser al voltant de les 7 de la tarda i s'hi van veure implicats almenys un vehicle i un vianant que hauria estat atropellat per causes que es desconeixen. A hores d'ara, les informacions de la policia municipal són poc detallades a l'espera de l'informe final. El que sí que es pot constatar és que una persona va ser atesa pels serveis d'urgències de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, d'on va ser donada d'alta poca estona després. A Sant Joan les Fonts l'Ajuntament està en obres. Les instal·lacions elèctriques i informàtiques de l'edifici havien quedat obsoletes i era necessari adaptar-se a la normativa. Com per fer-ho calia fer obres, des de l'Ajuntament s'ha aprofitat per modificar la distribució de la planta baixa per optimitzar-ne l'espai. L'actual edifici de l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts està en funcionament des de l'any 1988. Les instal·lacions elèctriques i informàtiques de l'edifici havien quedat obsoletes, ja no s'adequaven a la normativa ni tampoc a les necessitats del segle XXI. Així que el consistori ha decidit posar-hi remei i des de fa unes setmanes l'Ajuntament del municipi es troba amb obres. Amb els treballs, a més d'adequar les instal·lacions elèctriques i informàtiques, que en breu permetran a l'edifici tenir fibra òptica, també s'està aprofitant per remodelar la planta baixa i optimitzar l'espai. S'ha creat una nova zona de recepció més visible des de l'entrada a l'Ajuntament per oferir un millor servei als vilatans. Amb les obres també es traslladarà al servei del jutjat de pau per obtenir més espai. Tinguem en compte que l'Ajuntament, la previsió que hi havia era ampliar-lo, i com que el moment actual no està per fer ampliacions, el que vam decidir en el seu moment va ser unes places d'aparcament allà on volíem fer l'ampliació de l'Ajuntament, però esclar, necessitem aquest espai i el que hem fet és ara intentar adreçar-ho i reubicar-ho una mica tot, amb la qual cosa doncs, l'espai que ara té la dotació de jutjats de pau doncs, seran llocs per treballar la gent de l'Ajuntament. No? El jutjat de pau es traslladarà a l'altra banda de la carretera, a l'edifici de la ràdio municipal. L'Ajuntament de Sant Joan les Fonts també segueix millorant les instal·lacions de la piscina, que cal adaptar-la a la normativa. Qual la normativa, no? Primer vam adequar la piscina petita, després hem anat fent instal·lacions per adequar diferents filtres, molta cosa que no es veu però que està allà soterrada, i com a últim gran pas serà adequar la bassa grossa, no? I aquesta és el que llavors sí que necessita una inversió una mica important, i aquesta haurem de mirar a veure com la fem i en quin moment, i depèn de les possibilitats. Fa 2 anys el consistori es va comprometre a tenir aquesta millora acabada en un plaç d'uns 6 anys. Aquest estiu s'han canviat els filtres i tota la piscina petita ja està acabada. Ara falta adequar la piscina gran.
I l'IDEA, l'Oficina de Joves de la Garrotxa, impulsa demà un intercanvi de tecnologia entre els joves de la comarca per tal d'allargar la vida als aparells electrònics que ja no utilitzen però que encara funcionen. Durant la jornada, que se celebrarà a Olot, també es recolliran mòbils vells per col·laborar amb la Fundació Mona. Tecnointercanvi és com l'IDEA, l'Oficina Jove de la Garrotxa, ha titulat una jornada d'intercanvi que durà a terme demà a la tarda de 4:45 a 8:15 de la tarda a la seva seu. L'objectiu de la iniciativa és que els joves d'entre 12 i 30 anys puguin intercanviar aparells electrònics que ja no utilitzen, però que encara els queda vida útil i algú altre els pot seguir utilitzant. Així, es fomenta el reciclatge de la tecnologia. Per al bon funcionament de l'activitat, s'han creat unes normes que es poden consultar a la pàgina web de l'IDEA, l'Oficina Jove de la Garrotxa. Inclouen punts com que els menors d'edat necessiten una autorització paterna per participar-hi. El mateix dissabte, aprofitant la jornada d'intercanvi, també es recolliran mòbils vells per col·laborar amb la Fundació Mona. L'entitat els recicla i l'extreu recursos per la seva activitat en la protecció dels primats. La Unió Esportiva Olot visitarà el camp de la Pobla de Mafumet diumenge a les 12 del migdia amb la intenció de mantenir la ratxa positiva que acumula aquesta temporada, en la qual compta per guanyats tots els partits, excepte la derrota al camp del Sant Feliuenc. Els homes de Ramon Maria Calderé han entrenat aquesta setmana a Argelaguer en un camp de gespa artificial per adaptar-se el més aviat possible a les condicions que es trobaran aquest diumenge a l'estadi de la Pobla de Mafumet. L'ordre tàctic passa per tenir la pilota igual que nosaltres, potser una mica més ells, sincerament, potser més, ho intenten més, ja ho intentem nosaltres, però també nosaltres sabem que ens trobarem en un camp un altre cop més de gespa artificial, que ara ja l'altre dia vam habituar durant un temps una mica millor a Vilassar. Un rival que, tot i no estar traient bons resultats, practica un joc atractiu a través de la possessió de la pilota. Sí, un equip jove, un equip amb nanos de nivell, de qualitat, que en qualsevol moment és filial del Nàstic i poden ajudar el primer equip, que no han començat gaire bé, que fan un gran futbol, però que potser de moment no es tradueix en bons resultats. El tècnic de l'Olot està satisfet amb la dinàmica de l'equip, però després de les victòries davant l'Europa, el Vilassar de Mar i el Figueres, encara espera que l'equip pugui oferir una versió més dominant. Hi ha moments, com us ho dic, que sempre el rival té els seus minuts, això és normal i tal. De moment encara, potser m'agradaria que l'equip, ja ho vaig dir també, que pogués ser més protagonista, no? Més protagonista amb més temps, però també acabem de començar la Lliga i això ja dic que és qüestió de, crec que de temps. En l'apartat de baixa, Ramon Maria Calderé recupera Dembo i Quintanas, a més de Micaló. Qui haurà d'esperar una setmana més és Uri Santos, que s'ha entrenat al marge dels seus companys i que no estarà disponible per aquest partit. És moment de donar un cop d'ull a l'estat del temps, que aquest cap de setmana es presenta força tranquil. Segons Meteolot.com, s'espera un cel serè o acompanyat de núvols alts que aniran a l'alça a última hora del dia, amb possibilitat de pluges febles. Les temperatures es mantindran, però les mínimes seran més altes i les màximes més baixes. Diumenge podria caure algun ruixat residual de matinada cap al sud-est de la comarca i cel variable per a la resta del dia, però sense previsió de precipitacions. En uns minuts, el nostre home del temps els acosta tots els detalls. Abans, nosaltres acabem donant un cop d'ull a les notícies més destacades d'avui. L'Ajuntament d'Olot ha inspeccionat 369 edificis del nucli antic d'Olot. La majoria, més d'un 81%, estan en bones condicions. Només 13 edificis, un 3,5%, requereixen una actuació a curt termini. L'equip de govern espera arribar a finals d'any amb una gran part de les deficiències resoltes i prendrà les mesures necessàries per fer front als immobles pendents de solució. Els grups de l'oposició celebren les mesures, però encara demanen més incidència en el barri vell. L'equip de govern d'Olot, format per Convergència i el PSC, va rebutjar la moció de la CUP que pretenia donar suport a l'Ajuntament de Sant Jaume i mostrar l'oposició al pla especial de la planta de triatge a Can Coma de Baix, tot i que darrerament s'ha anunciat un principi d'acord per ubicar la planta dins del polígon. El ple va aprovar per unanimitat la moció d'Esquerra per aconseguir un salari mínim de 1.000 euros per a tots els treballadors de l'Ajuntament i de les empreses que contracta.
Les entitats empresarials de la Garrotxa s'han reunit aquest matí amb el conseller Josep Rull a la seu del Departament de Territori i Sostenibilitat. Li han demanat que la variant al seu pas per la Vall d'en Bas i les Preses tingui dos carrils per banda en tot el seu traçat. Tot i així, segons ha explicat Auram Garrotxa, el conseller aposta pel consens territorial que marca l'acord entre els alcaldes. L'Olot visitarà el camp de la Pobla de Mafumet diumenge a les 12 del matí amb la intenció de mantenir la ratxa positiva de 5 partits guanyats i només una derrota. Ramon Maria Calderé està satisfet amb la dinàmica de l'equip, però encara espera que pugui oferir una versió més dominant. Per aquest partit recupera a Dembo i a Quintanas, a més de Micaló. Uri Santos haurà d'esperar una setmana més. Això és tot. Recordin que a la pàgina web d'Olot Televisió i també a les xarxes socials de la cadena poden consultar totes les notícies d'última hora que afecten a la Garrotxa. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Bon cap de setmana. Adéu-siau. Hola, què tal? Com estan? Molt bon divendres. Comencem amb aquestes imatges de cel totalment ras, d'estabilitat i de placidesa que continuen marcant la situació meteorològica. Fotografia des de Montagut i Oix, el Besagó del Pic de les Bruixes, les Crestes de Ferran, en aquesta zona elevada, muntanyosa, de l'Alta Garrotxa que ens capta amb el Xervadosa. Tenim petits canvis que es faran palesos en forma de més núvols de cara a aquest cap de setmana i fins i tot d'alguna petita precipitació o ruixat. No esperem grans pluges, no esperem ruixats generalitzats, però sí un temps més ennuvolat de cara a les pròximes hores perquè ens creua una cua de front que porta associada una massa de núvols que ens deixarà un dissabte més variable i amb més variabilitat de salatges. Així doncs, a primeres hores del matí pot estar el cel bastant ennuvolat, bastants núvols a l'albada. Després, mig matí, mig dia, es pot tornar a aclarir, sortirà més el sol, més clarianes i a la tarda es tornarà a carregar de nuvolositat, especialment a les zones muntanyoses, Serra Transversal i també Alta Garrotxa. Cap a Beget i cap a l'extrem nord de l'Alta Garrotxa no es descarta algun ruixat o alguna tronada, així com cap al Far, cap a la Salut, en aquest sector tocant amb el Vidranès a Sant Andreu de la Bola, també no es descarta algun ruixat, alguna gotellada o alguna petita tronada o nucli convectiu. A la resta són menys probables, però si tarda amb nuvolositat variable. Temperatures que poc varien malgrat passi el front, perquè és una cua de front que no arrossega molt aire fresc, sinó que és la massa de núvols en si que passa la part, podríem dir, menys activa o més desactivada d'aire fresc. Mínimes de 9 a 12 graus, temperatures màximes entre els 24 i els 27 graus. Encara farà una mica de calor i fins i tot es pot incrementar una mica la sensació de xafogor, especialment a la Baixa Garrotxa. Ens avancem, segona meitat del cap de setmana. Un cop acaba de passar el front, que acabarà de passar a primeres hores de diumenge, durant la primera meitat de diumenge, esperem bastants núvols. Ens aixecarem amb un dia gris, tapat, emboirat a les muntanyes, molta boira, mala visibilitat. A mesura que avanci el diumenge, els núvols s'aniran trencant i donaran pas a una tarda més assolellada o, com a mínim, amb obertura de grans clarianes. Temperatures amb poques variacions o les màximes una mica més baixes. Atenció aquest dissabte. Les tempestes, els patacs d'aigua poden ser forts entre el Gironès i el Baix Empordà. Es poden acumular entre 40 i 60 litres per metre quadrat. Inestabilitat concentrada en aquest sector del centre-sud de la Costa Brava. La selva també podria ploure en forma de xàfecs, així com al Ripollès, especialment al nord. A la Cerdanya no es descarta alguna gotellada al migdia tarda. A la resta, nuvolositat variable amb menys possibilitat de precipitacions. Temperatures amb poques variacions, ni les mínimes ni les màximes. La pròxima setmana ve marcada per un temps força tranquil. Dilluns farà sol a tot arreu i les temperatures poden remuntar una miqueta més. Dimarts esperem que es carregui una mica de núvols baixos, especialment a les zones orientades al vessant mediterrani. Baixa Garrotxa, Maia de Montcal, Beuda, la Vall de Mieres, la Vall de Llémena i la Vall d'Hostoles. Mitja nuvolat en aquests sectors, grans clarianes a la resta, temperatures que poden recular una mica. Dimecres poden augmentar els núvols alts i mitjans i també poden augmentar les nuvolades d'evolució o els núvols baixos. Per tant, un ambient combinat, mig-mig. Això sí, més xafogor i més calor. Temperatures que pujaran. Poden arribar als 28 o 29 graus a les zones més càlides de la comarca. Per tant, no tenim perspectives ni que baixin les temperatures de forma contundent, ni que plogui de forma evident ni significativa a curt ni a mig termini. Demà, algun petit ruixadet, però misèria i companyia.
Sortim a l'exterior i veiem que el temps demà es pot ennuvolar. Aquest sol serà substituït per intervals de núvols que marcaran el temps d'aquest cap de setmana. Imatge de Manel Serra des de la capital de la Garrotxa, núvols que també veurem a Beuda, intervals de núvols que demà al mig matí, migdia poden deixar estones de clarianes en aquest sector, fotografia de Miquel Riu, més imatges del Pla de les Fonts, fotografia que ens capta amb el Melcior Badosa, cel entre variable i tapat, que sobretot marcarà el diumenge, primeres hores del matí pot estar bastant tapat, després s'obriran clarianes. A Osona, fotografia que ens capta la Glòria Frank de dies anteriors, poden haver-hi xàfecs demà, ambient entre ennuvolat i força tapat, amb possibilitat de ruixats i algunes tempestes. I on sí que hi poden haver tempestes fortes, atenció, demà, és a la comarca de la Selva, a la Selva Marítima, a Tossa de Mar. Allà les tempestes i els patacs d'aigua demà poden ser els protagonistes amb aquest salatge amenaçador. Fotografia que ens capta l'Imma Vilavella. Ens acomiadem aquí, que passi bon cap de setmana i fins demà.